un gran dia per nosaltres, catalans de Nord, catalans de Perpinyà, de poder ser aquí avui. I estem molt honorats de poder començar per aquí avui en aquesta reunió de l'Unió, poguéssim començar la propaganda d'aquest partit, que aquest partit del 20 de juny, que fa ja 3 anys que somiem, que volíem realitzar, i doncs el dia d'avui ja es pot dir que aquest partit es jugarà aquí a Barcelona, al camp del Montjuïc, del Lluís Companys, i cregueu-me que ja podeu creure que estem nosaltres molt honorats i molt contents, amb un èxit molt fort de poder exportar una mica aquesta cultura catalana nord, i a més aquest rugby a 13 que ens agrada tant a Perpinyà. Doncs per nosaltres té de ser un gran dia de poder fer aquest partit en el camp de Barcelona, amb tota la cultura, amb tot el coneixement d'aquesta cultura catalana. Teniu de saber que els dragons catalans no és més que la continuació del 13 català, que durant l'història de Perpinyà, d'aquests 50 o 70 anys passats, el 13 català ha estat el club esportiu el més fort de Perpinyà, i que ha portat depuis 70 anys ja. Em sembla que enguany celebrarem els 75 anys del 13 català, i que durant tot aquest temps el 13 català ha sempre promocionat i posat endavant aquesta cultura catalana. Amb aquest xevron tradicional del 13 català, de les colors catalanes, i doncs els dragons no són que el continuament d'aquesta història. Doncs és molt important per nosaltres de venir aquí a Barcelona, venir a explicar aquí a Barcelona que a Perpinyà existem, que hi ha una cultura catalana que existeix, que hi ha un rugby a 13 molt fort, que tota la vida aquest rugby ha portat la fama catalana, l'èxit català. Doncs per nosaltres té de ser un gran dia. Comencem avui per aquesta conferència de premsa, n'hi haurà d'altres, demà estem a l'Ajuntament de Perpinyà per fer una primera diada de treball, doncs per des d'avui començar a promocionar aquest partit. Aquí teniu el cartell, el primer cartell que farem aquí per la promoció d'aquest partit, amb la bandera catalana a Barcelona, Estadi Olímpic Lluís Companys. Si cal modificar alguna cosa encara es pot fer, però això és el primer. Com? Doncs estem aquí per us dir que és un honor per nosaltres, i cal saber també que els dragons juguen dins una competició europea molt important. Coneixeu tots l'Anglaterra, coneixeu tots el futbol anglès, i cal saber que a Anglaterra, després del futbol, la lliga de Superliga, on és que juguem nosaltres, és el segon esport mediàtic dins l'Anglaterra. Cal saber que són clubs molt famosos, que són el top de Manchester, amb 25-30.000 espectadors, amb clubs professionals ja de 20 anys. I doncs hem tingut la sort fa 4 anys de poder entrar dins d'aquesta lliga, i érem el petit club fa 3 anys, i penso que tothom se recorda d'aquesta final de Wembley, o aquí teniu, em sembla que teniu aquí un retrat ho vaig, aquí, i doncs en 2 anys vam tenir la sort, perquè també vam tenir un equip bastant fort en 2 anys, que ha pogut fer la final de Wembley, i el que ha estat per nosaltres el més guapo és de fer poder cantar i de fer poder jugar al CB2 abans del partit. Hi havia 85.000 persones a Wembley, i aquest dia TV3 era aquí, me'n recordo que TV3 ho ha programat en directe. Tot això ha estat una mica el que ha donat l'història d'aquest club de Dragons, el que ha donat també l'èxit de la fama d'aquest club. I doncs, després de Wembley, per nosaltres era molt important de poder venir a jugar aquí a Barcelona. Doncs ho tenim ara tot firmat, tot a punt amb la direcció de l'Estadi Olímpic. Doncs
ara tenim de començar tots junts, i som aquí també avui per venir a cercar una mica d'ajuda, cercar una mica d'amics catalans, perquè amb tots nosaltres reunits fer junt que aquest dia té de ser un gran dia per la catalanitat, per l'Rugby a 3 i per Barcelona i Perpinyà. Mira aquí el que volia dir, ho dic de la meva manera, excuseu-me una mica, però bueno.